Bueno, hola, gràcies per convidar-me. I tu ho has explicat molt bé, és exactament això. O sigui, sí que això, aquest text parteix d'una experiència personal, per tant, parteix d'una necessitat vital, que això no m'agrada amagar-ho, vull dir, no tinc cap necessitat d'amagar-ho, no? Però no, diria que no és un text, com diem nosaltres, de dramatúrgies del jo o confessional. Podríem dir que entra dins del gènere de l'autoficció, tot i que a mi és un gènere que no el practico d'una manera explícita o directa, perquè m'agrada quan, diguéssim, que el material pot partir d'una experiència personal, però sempre hi ha un exercici de distanciament, no? Com has dit tu, de distanciament, d'elaboració, de mirada artística, i que no és simplement una vomitada, no?, d'allò que t'ha succeït. No? A mi m'agrada pensar-ho així. Sí que és cert que el meu pare va estar molt malalt i el vam acompanyar, la meva germana i jo. O sigui que, per començar, jo vaig tenir un suport, no? I el vam acompanyar durant uns anys en una malaltia neurodegenerativa. I sí que és cert que, diguéssim, que les dades que hi ha en relació al sistema sanitari, en relació a la burocratització de la dependència, en relació a les malalties concretes, a les operacions, tot això són dades reals, no? Els preus, les residències, fins i tot el meu pare va estar a les hermanites, les monges que apareixen en la ficció, però ni jo sóc l'Olga ni el meu pare és el pare de l'Olga, perquè per començar el meu pare és un poeta argentí que de fet va amb malaltia a l'Argentina, amb la qual cosa la història real amb el nostre pare va ser encara molt més complexa que la que nosaltres, que la que vaig relatar al Pes d'un cos. Bueno, primer, que el que diuen els personatges no vol dir que ho digui l'autora, no? Això m'agradaria aclarir-ho, perquè en realitat el teatre no s'escriu per donar lliçons o per establir veritats categòriques, sinó que en tot cas és per provocar una reflexió, per provocar una sensació, per comunicar, o per cadascú té els seus objectius, no? Però és una expressió artística, no? No és un manifest polític, el teatre. Llavors, aquí hi ha una mica una paradoxa, una ironia, no? Quan el personatge diu això no és una obra de denúncia, que té a veure també amb un joc una mica metateatral, perquè de vegades el teatre de denúncia és un teatre tan explícit que en comptes de denunciar, bueno, aquí de vegades es fa com una mena d'exercici molt contradictori, no? Perquè tu tens públic al qual li estàs denunciant una cosa que aquell públic ja està d'acord, amb la qual cosa potser no estàs denunciant en el lloc oportú, no? Perquè jo, bueno, jo penso que la societat civil hem de denunciar tot el que no ens agrada, però no sé si el teatre és el lloc idoni per denunciar, perquè aquí estàs dirigint-te quan estàs denunciant. Llavors, jo volia d'alguna manera fer una reflexió o almenys plantejar, no, aquesta contradicció. Per això el Salador diu no és una història de denúncia. També perquè, i ara que m'esteu escoltant tots vosaltres que sou personal sanitari, no, jo tinc un respecte, en realitat tinc molt de respecte per totes les persones que us dediqueu al tema de la salut, i m'he trobat amb molts saladors en tot aquest viatge acompanyant el meu pare. En tot cas, el que l'obra planteja són contradiccions i carències molt profundes del sistema, no tant de les persones. És cert que el sistema el perpetrem les persones, però de vegades no està en les mans d'una sola persona, no? I llavors, en aquest sentit, per això vaig voler crear el personatge del Salador, no? Que d'alguna manera representa tots aquests saladors que sense ells seria impossible sobreviure a aquest sistema que, com dius tu, es torna kafkià, perquè realment es converteix en una experiència molt sovint insuportable, sobretot per a les persones que no tenim molts recursos econòmics. Però fins i tot si tens molts recursos econòmics, ja
ja es tracta d'una experiència molt dolorosa. Com dius tu, és un dol, però si a això li sumes totes les dificultats i contradiccions que genera aquest sistema, es fa realment molt feixuc. Sí, sí. Aquesta obra és molt important en la meva trajectòria com a autora, molt important, perquè diria que és l'obra que d'alguna manera he sentit una devolució més emocional i directa de part del públic. No? Molts cops tu escrius una obra i fins i tot la dirigeixes i el que sents és un aplaudiment més efusiu, un aplaudiment més fred, de vegades algú et diu alguna cosa, però aquesta obra és la que ha provocat una devolució més forta i més constant, perquè se m'ha costat tanta gent a explicar-me el que els havia passat, agrair-me que compartís aquesta experiència barra ficció, perquè no, però en tot cas compartís aquest relat, no? amb ells, amb el públic, perquè realment és un tema... Jo no ho vaig fer en cap moment per oportunisme temàtic, ni molt menys, perquè a més sóc una persona que està bastant en contra de convertir les obres en temes. Vull dir, les obres d'art no són un tema, ni són un manifest, són expressions més complexes, no? I molts cops que tenen a veure amb la intuïció, amb allò sensorial... Però és cert que jo tenia la necessitat d'escriure això per una qüestió vital, que és el que he dit a l'inici, perquè necessitava d'alguna manera canalitzar el dolor i bueno, cadascú canalitza el dolor com pot. I jo em dedico a escriure i de vegades escric per goig, de vegades escric per encàrrec, de vegades escric... I de vegades, com en aquest cas, escric per necessitat. No? I en aquest cas m'he donat, muntant l'obra, que realment sí que hi ha una part de catarsi, un punt personal i que això es trasllada a una catarsi col·lectiva. I he entès molt del funcionament del teatre que té a veure amb la catarsi col·lectiva, amb atrevessar d'alguna manera l'emoció que passa a l'escena a la platea, a l'espectador. I això és un goig, és molt gran, això és molt bonic. I en aquest sentit, amb els col·loquis, amb els bolos que hem fet, perquè hem fet l'obra per molts pobles i aquesta sensació de la gent tan emocionada, no? La gent, fins i tot molta gent plorant, però molta gent també agraïda i amb la necessitat d'explicar-te la quantitat de relats que hi ha al voltant d'aquesta situació, no? Això m'agrada molt que m'ho diguis, perquè sí que és cert que a mi m'interessa molt la vessant poètica, onírica de l'art, no? I en aquest sentit hi he estat pendent d'això, sí que tens raó. També té a veure amb la pregunta que es fa la Olga al final de l'obra de què és un cos, no? Que en realitat és una pregunta... d'Espinosa, no? del filòsof Baruch Espinosa, que ell és un dels filòsofs que ha reflexionat més sobre el què vol dir, què representa el cos en la nostra cultura. No? El cos en la nostra cultura, des de Platón, ha estat absolutament subestimat. No? És com si l'important és l'ànima, que està escindida, i el cos, en tot cas, és una presó, no? de l'ànima. Però quan un cos no respon, llavors... on queda l'ànima i on queda la persona. Llavors, jo he volgut d'alguna manera, tot i que el teatre tampoc és exactament filosofia, però he volgut també que ressonés aquesta reflexió filosòfica sobre què representa un cos i també perquè en l'obra la caiguda d'aquest cos té a veure amb la caiguda del pare, no? Una caiguda íntima familiar, també del sistema potser més patriarcal, del sistema sanitari, de la institució, de la ideologia del pare, que és una ideologia comunista en crisi també. És com hi ha moltes caigudes, no? De molts cossos diferents. Sí, també aquesta pregunta la trobo molt pertinent. A més, jo estic molt interessada en el tema de la fe. De fet, ara estic escrivint una obra que estrenem la temporada vinent,
que estic molt ficada en els materials de Santa Teresa de Jesús, o sigui que estic treballant molt sobre la fe i també estic llegint molt a Simone Weil i la fe cristiana, no? Que no és la meva tradició, però m'ha interessat sempre molt. I és veritat que en el pes d'un cos apareix d'una manera més perifèrica, però també perquè el pes d'un cos intenta d'alguna manera dialogar amb l'obra de les tres germanes de Chekhov, i hi ha un moment a l'obra de les tres germanes de Chekhov on la Olga es pregunta, jo necessito una fe, no? O necessito alguna cosa més transcendent, no? I em sembla que és una necessitat i una pregunta molt humana. De vegades pensem que no és tan necessari com necessito menjar o necessito un lavabo, no? El que es diuen les necessitats bàsiques, però nosaltres som animals conscients, no? I la consciència té a veure amb que, a banda de consumir, engullir, produir, som alguna cosa més, no? I on situem aquesta cosa més en una època com la d'ara, que jo no vull dir que sigui una època pitjor a les d'abans, perquè no m'agrada aquest discurs, no? De el passat era millor, però sí que és cert que els líders o els valors o la fe està molt, molt diluïda, no sabem on col·locar-la, no? Però això no vol dir que haguem deixat de necessitar-la. Llavors, per això, per exemple, ara hi ha com una mena de tot el tema de l'autoajuda o fins i tot fixat com s'ha posat, ja fa molt, des del New Age, que està molt de moda tot el tema del ioga, però això no és per casualitat. Evidentment que després com a màrqueting s'utilitza, no? I que el capitalisme tot ho fagocita i tal, però sí que és cert que la gent en general es veu molt sent una carència d'aquesta fe necessària per creure i sobretot en una societat com ara que ens la presenten com tan pòstuma, no? Una societat on el clima el planeta és tan pòstuma que el que s'està dient és que fins i tot s'acaba el planeta, no? Llavors, a què t'agafes? Llavors és, diguéssim, que el tema de la religió, nosaltres som una societat que la nostra religió majoritària és la catòlica, llavors, és normal que moltes persones, o és comú que moltes persones busquin la fe en aquesta institució, no? En la institució catòlica, en l'Església. Sí, perquè ara estem en una època on es parla molt de les cures, de la vulnerabilitat. El problema d'aquests temes que es converteixen en tendència és que tot es quedi en una tendència, no? És com que passem d'un... Però sí que és cert que se'n parli més vol dir que la societat en general, o hi ha part de la societat que està més atenta, no? Però en realitat som profundament forts, però som profundament fràgils, no? I és cert que hi ha tota una sèrie d'individus, una part de la societat que forma part d'una part invisibilitzada i d'una fragilitat que els costa moltíssim situar-se en el centre, no? Jo això és una... Té a veure amb els defectes, no? Amb el que es considera defectes, amb el que es considera debilitats. A mi m'interessa molt, no? Aquests, diguéssim... Perquè té a veure també amb la sensibilitat, no? I vivim una societat tan agressiva que és el que diu la protagonista, no? Són els cossos que queden al marge, no? N'hi ha moltíssims, i en tots els àmbits, des del tonto de la classe, no? El tonto del poble, a la persona que no veu bé, a la persona que té un problema. Hauríem de, com a societat, estar encara més atents a tota aquesta fragilitat i, sobretot, aprendre a reconèixer-la, perquè
perquè tots la tenim, aquesta fragilitat, d'alguna manera. És la diferència entre la fragilitat, que no t'aporta força, però la vulnerabilitat assumida sí. És a dir, no vol dir que siguem forts per sistema, sinó que acceptem i coneguem on som fràgils per poder-ho treballar, i aquesta vulnerabilitat és molt diferent a la pura fragilitat, no? Sí, això és... Que no té res a veure, perdona'm, amb el paternalisme o amb fer una qüestió de lluita entre identitats, no? Jo aquí sí que sóc molt crítica amb això, no? Però té a veure en contemplar i en incloure la vulnerabilitat en una de les facetes més de la nostra condició humana, no? Absolutament. I, de fet, jo mateixa era una ignorant absoluta. O sigui, a mi, si això no m'hagués passat d'aquesta manera tan contundent, que realment és un fet que et canvia la vida, perquè de cop i volta surts de la teva quotidianitat, si això no m'hagués passat, jo no tenia ni idea. Evidentment que sents lo de les residències, sents... Bueno, perquè si ets una persona mínimament curiosa, et vas assabentant, no? Però fins que no et passa, realment no estem gens preparats. O sigui, no, ni gens preparats no existeix. És que no existeix l'espai on contenir tota aquesta situació, realment. És que el teatre es pot llegir, a mi m'encanta quan la gent ho llegeix, però el teatre acaba la seva funció en escena, això està claríssim. Mira, això m'hagués encantat participar d'aquest club de lectura, perquè m'hagués encantat conèixer de primera mà l'opinió de gent que es dedica a això, no? Que és personal sanitari. No ho sé, jo sóc una persona molt, molt crítica i molt autocrítica. És a dir, accepto també les crítiques i sóc molt crítica també amb el meu sector, amb el sector de la faràndula, no?, que se'n diu, o sóc crítica també amb els meus orígens, sóc crítica amb mi mateixa. Vull dir que jo crec que l'obra no és una crítica a les persones que es dediquen al sector sanitari, però evidentment que posa les cartes sobre la taula, vull dir, no se n'amaga i diu coses dures, però són coses que jo he viscut i que he vist. Vull dir, les coses més dures sobre el sistema sanitari jo no me les he inventat, no? És a dir, aquesta situació de trobar-te el teu pare davant de la televisió a tot volum i medicat d'una manera absolutament suïcida i amb el cap penjant i amb la bava regalimant, jo això ho he vist, i que el pare es caigui a terra i que trigui molta estona en algun sociosanitari. Evidentment que hem estat, i ella ho diu, en sociosanitaris que semblaven de 5 estrelles, fent trepitjocs, sí, clar que sí. Doncs, bueno, la crítica, en tot cas, serveix perquè tots hi pensem. Entenc que els que ho deuen viure pitjor són els mateixos professionals, eh? Això no tinc cap dubte. Bueno, jo primer volia fer una adaptació de Les tres germanes, aquesta és la veritat. O sigui, vaig proposar el projecte una... Què va passar? I això et sonarà molt prosaic, però és tal qual. Que aquell any que jo vaig planificar fer això, van començar a sortir adaptacions de Les tres germanes a tot arreu. O sigui, se'n van fer unes 2 o 3. Llavors vaig pensar, això no és bon negoci perquè faràs el mateix que està fent tothom. Llavors, donant voltes, és cert que la frase que més em ressonava de Les tres germanes és: fa un any que el nostre pare es mor, no? I jo vaig tenir la idea de dir, ostres, que curiós contrastar aquesta frase de fa més d'un segle amb la situació d'ara, que allargassem la vida i que de vegades hi ha familiars que voldrien que el familiar, que això és molt difícil de dir, i no ho estic dient com una veritat categòrica, ho estic dient com a només expressió
d'un desig obscur que existeix en la ment de molta gent que acompanya familiars i que ja és, són situacions insostenibles on el familiar pensa aquesta persona, tots estaríem millor si aquesta persona deixés de viure. Llavors, em va semblar com un bon contrast la frase actual en diàleg amb la frase de l'obra de Chekhov. I vaig dir, en comptes de fer les tres germanes, faré com un monòleg amb la germana, l'Olga, i les altres les faré com una mena de germanes absents, no? I per això ve tot el diàleg amb les tres germanes de Chekhov. Després, tots els altres referents formen part de qüestions que he associat amb el tema. Per exemple, apareix un monòleg del Walter Benjamin, no? L'últim monòleg que fa el Salador és del Walter Benjamin. Per què? Doncs perquè em sembla, ara no ho explicaré perquè estaria molta estona, però em sembla molt oportú amb tot el que s'està plantejant, amb la idea de progrés, i també perquè com l'obra també fa una crítica al comunisme, d'alguna manera, tot i que fa una crítica o una revisió, o bueno, cadascú pot interpretar com vulgui, però Walter Benjamin, que és un filòsof que a mi m'interessa molt, també per tot aquest tema de la vulnerabilitat i tot això que parlàvem, va tenir una relació molt complicada amb el comunisme. Llavors, em va semblar bastant oportú agafar aquest monòleg. Després, doncs, apareixen, evidentment, referències al comunisme, apareix la cançó del Comandante, que apareix. És una cançó que això sí que és gairebé un caprici, és una cançó que jo, des de que sóc molt joveneta, tenia el somni de fer una obra de teatre i que aparegués aquesta cançó. Perquè té a veure, això sí, amb la història personal. El meu pare va estar molt implicat amb la lluita política llatinoamericana. Llavors, volia que aparegués. I, de fet, la cantant de l'obra, la cantant és ma germana real. La cantant de... La intèrpret és la meva germana, tot i que fa servir un altre cognom. Llavors, jo volia que ma germana cantés aquesta cançó. Era com una mena de pacte amb mi mateixa, no? Llavors, bueno, les referències algunes són literàries, d'altres són qüestions filosòfiques i d'altres són el Iggy Pop. M'encanta, m'agrada molt a mi i també perquè penso que realment era un bon contrast entre una persona d'una edat determinada, que ja és una persona gran, però que per tota la i que a més, com diuen a l'obra, s'ha fotut molta canya, però que amb tots els seus recursos econòmics segur que ha pogut d'alguna manera cuidar-se millor que no altres persones que no tenen on caure mort. No? De vegades acabem aquestes sessions demanant alguna recomanació, però les hem fet sobre la marxa, no? Posar-se música de l'Iggy Pop, veure o llegir les tres germanes i anar-se'n d'Espinoza fins a Walter Benjamin a buscar referents filosòfics seria molt bona opció. Si en vols afegir alguna altra... Bueno, i si això va acompanyat d'un bon mate, llavors ja tenim la tarda perfecta. L'únic que et puc respondre és que no hem de negar les contradiccions. És a dir, no? Tot el tema de la culpa, no? la culpa, el desig, la contradicció, l'estima, no? L'estima mai és total, no som éssers purs, no som sants, no? I poder treballar, canalitzar les pròpies contradiccions en una societat tan veloç, tan agressiva, amb aquest capitalisme ferotge, sense fer mal a ningú, no? Per suposat, però poder canalitzar i treballar les contradiccions és molt important, sí.